Hi ha llibres que t'enganxen des de la primera pàgina. Crims, de Carles Porta, és un d'aquests. És un recull de casos reals passats a Catalunya explicats d'aquella manera tan seva, de manera clara, explicativa, respectuosa i que sempre et vol fer saber més. El que m'ha atrapat és com combina els fets amb les històries humanes. No només parla de crims, sinó parla de persones, de decisions i de conseqüències. Cada capítol és com una peça d'un trencaclosques. Quan comences, penses una més, i no acabes mai. Carles Porta sap com mantenir-te dintre el llibre. Una cosa que em sorprèn molt és com Porta aconsegueix explicar casos molt complexos d'una manera molt simple, però a la vegada també tu veus que no saps què passarà a la pàgina següent i sempre tens aquest misteri. És un geni en aquest sentit. I el millor és que cada capítol és diferent. Cada un té els seus personatges, la seva atmosfera, el seu rerefons, és tot diferent, però totes tenen un punt en comú. Totes són crim real. Si busques una lectura que et faci pensar i no vols deixar-la fàcilment, aquesta és la teva. Crims, de Carles Porta. Ja m'ho diràs quan te la llegeixis.